estació d'esquí al cor dels Pirineus, prova de la Copa Catalana d'Orientació. Aquí està arribant la gent al pàrquing i al centre de competició que està aquí damunt, on la gent se pot inscriure d'última hora, on se gestiona la carrera, la cursa, aquí estan també el llistat de participants per a comprovar que està tot en ordre, i aquí és on està el control de la cursa. Aquí tenim, com és habitual en les curses d'orientació, diferents tipus de recorreguts amb diferents dificultats. Podem veure que hi ha 3 curses cada setmana. Bé, doncs aquí estem seguint la transició aquesta prèvia a la sortida, que està balisada. Des de prova al principi necessites una brúixola com aquesta, que veieu que té aquí una petita regla. Aquesta regla és per a marcar-te tu mateix el rumb de cap a on vols anar. La regla està milimetrada o a 5 mil·límetres, perquè com que el plànol té una escala, doncs en algun moment pots calcular a quanta distància, quants passos estàs. També s'utilitza el microchip aquest que es diu Sportident. Cadascú té un número personal impreferible, i després un mapa que ara ens donaran en zona de sortida, que és diferent segons les diferents categories. També és convenient tenir unes bones sabatilles amb una miqueta de taco, ja per a millor adherència per mig de la muntanya. Bueno, vaig a començar a calfar perquè en 7 minuts és la meva sortida. Cadascú tenim una hora assignada. Se pot fer en família, en parella. Després els nens, els que s'inicien, poden començar amb circuits més fàcils. Aquí la gent va col·locant-se, se comprova qui és, se li dona accés, agafen el codi de els diferents punts de control, que se situa aquí en el braç, opcionalment, i després cadascú agafa el mapa corresponent de la seva categoria. I quan arriba el moment, ja podran descobrir el mapa i començar a fer el recorregut. Allà van. Aquí tinc un moment de calma perquè anàvem a un ritme i aquí me n'he anat totalment de la ruta. Bueno, resulta que buscant la fita número 8, la veieu que la marca aquí en la punta, bueno, m'he passat i buscant, això està molt complicat, és un bosc amb molt de sotobosc, bosc baix, no es veu res, o sigui, aquí buscaríem normalment este turonet, esta muntanyeta o turonet, però no es veu res, i he arribat a una pista forestal i dic, ostres, on hi ha una pista forestal? Doncs aquí. L'he seguit un moment i resulta que estic aquí, aquí en esta corba d'aquí, veieu? Esta corba d'aquí. Aleshores he de reorientar-me totalment, no? A veure, estic en la corba i el que he de fer és, a veure, aquí, corba, i he d'anar a la número 8, no? Aleshores, què faré? Vindré aquí al torrent, que està allà baix, pensa que no sóc l'únic, aniré aquí al torrent i del torrent baixaré seguint l'aigua o el barranquet, la rambleta, fins a trobar la número 8. Allà vaig. Això normalment no es pot fer si no tens una càmera GoPro o similar, perquè si no, no es pots concentrar. Però com ara ja estic en mode
tranqui. Aquí estic seguint el pla, però, clar, no vaig just enmig del barranquet, perquè abans he passat i, bueno, està complicat. Vaig, d'alguna manera, en paral·lel. Està la nostra amiga Fita 60, pot ser la més complicada, a veure que es veig bé. Bueno, ja sabeu, no? Mireu com està això per a trobar-ho. Vosaltres em direu com. Doncs aquí un grup al final, la gent va buscant i, bueno, l'han trobada amb l'ajuda de les veus. I ara, clar, aquí què has de fer? Pues agafar la brúixola i guiar-te, perquè veures no es veu res. Aleshores, un moment de calma i aquí podem alçar-nos, agafar el plànol i pensar. Allí dalt està la pista forestal. Va paral·lel, segons el mapa, el camí a la pista forestal. I bueno, es nota perquè hi ha una dona per allí caminant tranquil·lament. Bueno, és un indici, no? I per aquí, mireu com va la gent buscant el camí fins a que s'apartarà de la pista forestal. I això, aquí, mireu, vale? Serà un indicatiu de que ja estem a prop per atacar la fita, que fins i tot potser es veurà, perquè aquí el bosc és molt més clar. Així que, a córrer. Pues, error d'haver-me relaxat i haver mirat que hi havia un grup de gent que venia cap aquí sense haver comprovat exactament el lloc on estava. Clar, en l'orientació cadascú, bueno, hi ha diferents circuits i la gent cadascuna està seguint la seva ruta. Per tant, d'això no te'n pots fiar. Bueno, pues error de mig principiant. Així que torna darrere. I ara torne a la pista, que és un lloc clar per a reubicar-me. Aquesta és la balisa, la meua número 10. I m'ha costat bona cosa. Ok. Vinga, vaig a concentrar-me en el que queda, perquè no se pot estar a 2 o 3 coses alhora. I no. Cadascú viu l'orientació i va fent el seu camí. Doncs ara mateix, en l'experiència que estic tenint, és espaiet i bona lletra. Després de l'1, el 2. Però mireu quina meravella. I ahí les muntanyes encara nevades, els Pirineus. Meravellós. Arbre caigut. Número 12. I ara, ja ho he mirat abans. Pujaré a la pista i aniré corrents fins a una senda que surt després. Ok. Mireu, en el mapa estic aquí, estic seguint esta pista. Vale. Ja he passat aquest primer, he arribat a la corba i enmig de la corba, més o menys, hi ha un sender. Bueno, no es veu clarament, però té pinta de ser aquest. I si jo baixo, quan arriba una curva, hi haurà una bifurcació dels senders i ahí estarà la meua balisa número 13. A veure si és veritat. Voilà, ahí està. Esta era relativament fàcil. Bueno, havíem trobat la 13, hem vingut a rumb més o menys fins aquí, fins a aquesta pista. Se veia perfectament esta senda per aquí, l'han baixat i aleshores, seguint les curves de nivell,
he vingut buscant més o menys aquesta barrera negra, que vol dir un tall de pedra. Hi ha una creu verda a continuació, que això és arbre caigut, veritat? Aquí tenim l'únic tall de pedra que es veu per aquí, en este tros de bosc. Aquí està l'arbre caigut i per tant ara podem ficar un rumb, les línies del mapa en la brúixola, el nord està alineat i aleshores seguint aquesta línia, seguint la brúixola així, vale? En aquesta direcció uns 45 metres, hi haurà un petit montícul, una petita prominència de la muntanya, i ahí tindrem la fita número 14, que aquí en la descripció de controls dius que és, efectivament, una eixida, una vaguada, una prolongació de la muntanya. Seguim el rumb, ha d'estar per aquí mateix. Vale. Tenim la 14 i anem a per la 15. Ara hem de pensar. Bueno, i mireu aquí la part final. La última és la número 200, sempre. Val? I molt a prop està la de meta, ok? Amb la qual ja s'acaba la cursa. Fan servir a l'hivern per fer la neu. Aquí tenim el sistema de sortida amb els diferents circuits. La casella per a quan falten 3 minuts. Ahí neteges l'esportident, comproves que funciona bé. Aquí agafes la targeta de controls i aquí agafes el mapa i t'esperes el teu torn. Aquí la zona de autocaravanes, en la qual hi haurà gent fent altres coses, però també orientadors que fan aquí nit i així fan cada setmana de competició. I la part final funciona així. Arribem amb el nostre esportident. Ara descarregarem, es diu descarregar això. Aquí tenim el tiquet del que he fet i el temps en cada fita, val? I aquí la classificació. Ui, no es veu. Aquí el penúltim, però no, el penúltim que ha acabat. Ha hagut 3 que no ho han aconseguit. Un cop s'ha acabat la cursa, si hem fet servir un GPS, un rellotge intel·ligent que capture el recorregut que hem fet, s'obrin possibilitats d'anàlisi de la cursa com aquestes que estem veient. No són massa elaborades ni sofisticades, però donen una mostra del que es pot fer a posteriori amb el track del GPS, que permet analitzar el recorregut, les serrades, que permet comparar el recorregut amb el mapa i veure les pròpies desviacions, on el corredor ha errat, on pot millorar. És tot un món d'anàlisi posterior de les curses que
és en absolut necessari, però bueno, és interessant. I ara tenim una pàgina web o replay en què trobem els resultats actualitzats de les curses. Hi ha diverses plataformes, però en aquest cas aquesta cursa ha utilitzat aquesta plataforma i aquí estan el que ha guanyat 49 minuts 44 en aquesta categoria. I aquí el Menda Lerenda més del doble. Bueno, més del doble. I podem veure aquí tots els parcials i aquí se pot analitzar pues, en quins ho he fet prou bé, en quins he errat, en quins he perdut molt de temps. Bueno, i aquí tenim l'avituallament per a agafar forces. Aquesta tarda, la segona cursa dels 2 dies de Marsella és una altra modalitat. És la modalitat sprint, que sol celebrar-se en ciutats o pobles, en aquest cas, en aquest poble fantàstic que es diu Puigcerdà. És una cursa curta, uns 3 quilòmetres i pico, clar, que això és si se poguera anar recte, no? I bé, és un tipus de cursa divertida, també fa que la gent dels pobles veja que existeix l'orientació i aquesta cursa ha sigut a Puigcerdà. Aquí tenim la mateixa estructura que les curses de bosc. Aquí està el centre de competició per a descarregar. Quan tu piques al final la pinça, pues te surt el tiquet de resultats i després aquí tenim l'avituallament i la pantalla de resultats. De moment l'últim, però uno no ha acabat. La cursa és per la ciutat, bàsicament, però després el final ha sigut aquí, al voltant del parc Skierbeek de Puigcerdà. Aquí veiem uns corredors que van a picar. Aquí entraven en el parc novament. Aquí la penúltima fita i per aquí la fita 200 i ja línia de meta. I com és habitual, bueno, ara ja queda poca gent, però fa 20 minuts hi havia molta més. Aquí la gent pues, beu aigua, estira, es relaxa i comenta la cursa, els punts més conflictius. Bueno, aquí veu una xica que és bona, molt bona, i aquesta dona també és molt bona. És una històrica de l'orientació, continua fent amb més de 70 anys. Clar, però un cap de setmana no és complet i menys encara el de la gran festa de Pentecosta sense un moment de pregària i de celebració de la fe i de buscar ahí la inspiració i la trobada profunda amb la profunditat de la vida i el manantial, no?, de la que brolla tota ella.
Guachaval. I ara caminar una mica sense sabates. Uah! Quina passada. Hi ha coses molt senzilles que tenim molt a la mà i no solem fer, però totalment recomanables. Bueno, doncs va sent hora d'anar arreplegant-se com els ocells, com els animals que busquen el seu cau, i ahí està el meu. I a gaudir de la natura, que és una meravella, i a ser conscients, no? d'un mateix, de la vida, de la respiració, de cada pas, de cada lloc, de cada espai. Bueno, que tingueu un bon dia. Aplaudiment per la categoria inferior, els homes 14-16 i repartiment de categoria Caralit, categories 21, masculí femení 20 i masculí femení 18. Masculí femení. Categoria 45, 55-60 i primer lloc i campiona absoluta la Laura Baus de la Linots de Girona. I en categoria masculina, tercer lloc pel Roger Virgili del Go Extrem, segon lloc pel Pau Llorenç del Club d'Orientació Berga i primer lloc i campió Ernest Pou de la Ligots Girona. Per als campions, i ara encarregarem el trofeu Carles Lleó aquest any, que l'encarregarà a les seves entitats. Moltes gràcies a totes i tots i espereu que hàgiu gaudit molt. Ens veiem a la pròxima. Bé, doncs a veure, parlar del Carles és parlar de la història de les curses d'orientació a Catalunya. Va escriure un llibre sobre el Comitè Olímpic Català. Mentre es documentava pel llibre, va descobrir que hi havia un esport, curiosament per ell desconegut, que tot i no formar part del programa olímpic, estava doblement reconegut com a olímpic, tant d'estiu com d'hivern. Això el devia encuriosir tant que hi va posar la banya, com autèntic capricorni que era, i aquí estem. Era tan crac que sense haver participat mai abans a cap cursa, perquè hauria pogut anar a Espanya o a França, que allà ja se'n feien, doncs va i decideix organitzar-ne una, el juny del 88. Us explico una cosa literal que ell va escriure sobre les curses d'orientació perquè és el que li devia motivar i devia veure que això era la bomba. Aleshores deia, és esport antic però nou, duríssim però sa, arriscat i per tant emocionant, tècnic però extraordinàriament divertit. Un exercici complet de cap a peus, no existeix cap esport tan integral de cos i ment com l'orientació, l'esport de pensar i córrer. I sempre deia, un esport propi de països cultes i capdavanters. Com sabeu, el Carles i la Tere no van tenir fills, però jo no hi estic del tot d'acord. Van tenir una filla, l'orientació. L'han estimada des del primer dia, amb total dedicació. S'han esforçat per veure-la créixer sana i forta, esperant per ella un gran futur, com fem tots els pares i mares. No podem dir més que gràcies i més gràcies, Carles i Tere, pel vostre llegat. Quina família més maca que heu format. I ell ho acabaria dient, apa, salut i fites i us mori la iaia. Gràcies.